El secretari general de Territori, l'Ajuntament de Lloret i la directora de l'Institut Català del Sòl han presentat la nova promoció d'habitatge de lloguer assequible de Lloret de Mar. A més, el secretari general de Territori i l'alcalde han signat el conveni que reserva un 25% dels habitatges per a joves menors de 35 anys. Es tracta de construir 68 habitatges, que el lliurament serà l'any 2026, amb un sòl que cedeix l'Ajuntament de Lloret, amb un finançament que fa el Departament mitjançant l'Incasòl i amb una posterior gestió que farà l'Agència de l'Habitatge, amb un termini de 75 anys, en principi, probables fins a 99. Però, com ha dit l'alcalde, la titularitat serà de l'Ajuntament. L'objectiu de tot conveni d'habitatge és facilitar l'accés a l'habitatge als nostres ciutadans, o sigui, facilitar una necessitat vital, un dret fonamental. En aquest cas, la gent de Lloret és un exemple de col·laboració públic-públic, en aquest sentit, on estem implicats dues institucions, la Generalitat i l'Ajuntament, i també ens instrumentals com l'Incasòl, l'Agència de l'Habitatge, totalment, cada un amb el seu paper, com toca. Des de l'Ajuntament hem anat creant aquestes eines a través del Departament d'Habitatge, també d'Urbanisme, per donar-nos a les màximes facilitats a la gent, especialment als col·lectius amb més necessitats, de tenir un accés a l'habitatge el més digne possible. Avui és un clar exemple, 68 habitatges, una inversió de més de 9 milions d'euros, amb un lloguer assequible especialment destinat a gent jove i a gent gran, per tant a col·lectius necessitats, i a través d'aquesta feina incansable que hem fet des del Departament d'Habitatge serà una realitat en 3 anys i escaig. Els terrenys se situen a l'avinguda Vila de Blanes, limitant al sud amb el carrer Narcís Macià Domènech, a l'oest amb el carrer de Marfull i a l'est amb una parcel·la de propietat privada. Els 68 habitatges es repartiran en 5 plantes i un total de 5.800 metres quadrats de sostre. D'aquests, una part es dedicarà a habitatges de protecció pública i una altra a habitatges concertats. A més, també es construiran les places d'aparcament que marcarà el plantejament vigent.